Hola, amics i amigues, soc Pepa Cases i vull parlar-vos d'una novel·la molt especial. S'anomena No t'ho diré mai, de Marian Díaz Picó, novel·la guanyadora de la 26a edició del Premi Enric Valor, que no és qualsevol cosa. I a més, esta autora a mi m'agrada molt personalment perquè té algunes cosetes que em semblen molt interessants i que destaca molt a la seva història, no? A la seva obra. Una d'elles és que jo m'identifique molt amb la protagonista, jo, i suposa que totes les dones, no? Una dona que comença a entrar en una edat i que comencen a succeir-li diferents coses. I a més, és que no només a la protagonista la pilla enmig de la pandèmia, sinó que a l'autora també. I això es veu reflexat en la novel·la. Crec que és una cosa molt interessant. A més, Marian utilitza l'ironia per a fer comèdia, perquè es nota que esta autora és actriu i monologuista. I, clar, posar humor a una comèdia, llegir en valencià i poder riure mentre llitges, mentre escoltes i t'imagines una història, jo crec que és fonamental. I Marian ho aconseguís molt en esta història. I, a més, té uns girs de la història que et sorprenen moltíssim. No vos faré spoiler, però vos recomane que la llegiu, que és imperdible i que a més tenim molt de talent a la terreta que no podem deixar passar. Així és que No t'ho diré mai, de Marian Díaz Picó, podeu aconseguir-lo en bromera ja.